Hola, com esteu? Avui en el nou vídeo jugarem Only Up, que és un joc però algú l'ha fet al Fortnite. I a veure on podem anar. Sí. Vale, i intentarem arribar a dalt de tot al Season X. Però serà una mica difícil perquè són bastant noobs, però bueno, Perquè intentarem. si passem el primer, podem passar molt. Exacte. Moment. Vale, bueno. Moment, però espereu. Mira aquest skip. Ara esperarem Vale, no sé per què no m'apodia fer el glider, però no, bueno. En realitat jo crec que baixo amb ell. Vale. Però per què sóc així? Quan veniu a l'aigua ja t'ho diem. Bueno, està aquí. Anem. Va dir aquest skip. Mira, pugeu aquí i ja t'ensenyaré. Ah, no, ja sé quin dius. El vaig a fer jo. És que és bastant difícil. No, Max, però és molt més bo, és molt bo. Ja, però és que és més fàcil de fer l'altre. Com que hem fet... Veus, li han... Vale, a veure, intentarà el Martí, un pilot de rodes. A veure si ho pot fer. Vale, bueno, jo ja estic a dalt de l'aigua. Vale, sí. Vale, Ian, Max, mireu, el faré. Tu Ian. pots? Poing. Vale, és una merda. Surts volant un muntó. Però Ja, si te surt va molt bé. Si te surt va bé. Vale, Ja. jo torno a baixar amb el Martí. Vale, jo ja estic... Vale, jo estic aquí. Vale, vinga, Ian, anem junts. I el pugem junts. Com veieu, el Martí és el més noob d'aquest grup. Sí. Oh, merda. He oblidat. Com veieu, Ian. He oblidat que havies d'esprintar. Va, veniu. No, estem al principi, Max. Vale, doncs tornem a començar. I què és tot això? Hi ha com un pas. Martí, per què vas per allà? Saps que jo vaig per ell. Jo vaig a la Season 2. Estic molt a prou. Passo al peix. Llavors nosaltres sabem molts... Bueno, no molts, però uns llocs. Però no farem aquells super... No farem aquest... Els super difícils perquè som una mica malos a parkour. Com són bons, si anem de manera fàcil, però anirem com... Farem uns shortcuts perquè... Ian, espera'm que te'n vas. Com m'ha M'he caigut? Jo també. I el Max s'ha caigut. Va, espereu-me. Ian, tu me veus taronja? Bueno, esperarem el Max al Season 2. Què, ara caps? No, ara toca saltar. Puta! Però per què no m'estàs saltant ara? Vale, he pujat en un arbre. No sé com baixaré d'aquí. Aviam, Ian. Ves als troncs. Vale, he arribat. Estic als troncs aquests. Com podem... Mare, un bug. Vale, saps què? Tornem a començar. I no ens caurem ni un cop. Com es diu aquest joc? Oh, no. M'està dient un ocell que si no li doneu like morireu de mi. Ja. Vale, no, està mentint. Ell és el tio que està obsessiat amb likes i subscribes. Si no us agrada no ho feu, però ens ajudaria molt. Nosaltres portem contingut molt xulo. Si no Espereu-me. doneu like, Aliana et matarà. Què? Va. Ja fa... He posat l'aigua i no m'ha tret res de vida. Jo també abans ho he fet. Però no sé com fer-ho. Oh, no m'ha tret vida. Vale, Espereu-me a l'aigua, que ja estic a la fusta. vale, esperem el Max. El Martí està aquí nedant. Però... No, va, que no m'agafa el màntil. Com Estic a la veieu? fusta. Estic a la fusta. El Max està a la fusta. Bastant baix. Vinga.
Espereu-me. Ja, Roti, Que ja estic a la fusta, Rodi. bro. Com veieu, Vale. el Max està aquí, allà. Però... Vale, està baixant. No, que estic a punt de tornar-ho a donar, així que espereu-me. Espereu-me. Veus? Perquè ara li... Vale, he caigut fins al principi. Tallaré quan arribem a dalt, allà. Cap de vida. Sí, no! Vale, hem tornat aquí dalt. Ara, i aquest cop anirem tots junts, perquè és més guai així. sí, perquè així no fa uns... Salteu aquí al final perquè m'he caigut com 2 cops aquest petit. Ni és broma. La part que no m'agrada gens del... En realitat no m'agraden els bichos, jo m'ho passo. I aquí això és un tip molt important, que has de fer això, has de fer. Max, sprinta, és el doble de fàcil. Igual que aquí. Mira, seria alts, Bastant. No estem a 1.000 metres, com el nostre borreco. Ja, però parla una mica. Sí, no, que estic concentrat. Ja. No! Bueno. Mireu on estic. On està jo? On és allò? Estic a l'aigua. Vale. Bueno, tallarem. Passo la fusta, perquè... Tornarem quan vingui. Vale, ha tornat el Martí. Ara anem. Intentem arribar a dalt. Vale. Aneu per dalt, això és un tip molt important. Però vigileu per als forats, salteu per sobre el forat. I ara, això és molt fàcil. No pots caure per aquests forats. Per aquests forats de la fusta. Vale, I ja no... he caigut a l'aigua. Però bueno, Nosaltres estem al Season 2. Max, fes això, mira, et prometo que no caus. Però fica't aquí i mira cap a baix. Al màxim, no caus, t'ho juro, mira. Oh, Vale, que arribem a Season 2 vale, i ja. estic aquests peixos de merda. Vale, anem a Season 2 No, m'he caigut perquè he anat cap al costat. ara Cat fins al Dian i el Martí ha arribat a Sí, Season jo estic aquí al costat de Dian. M'he caigut, tio, perquè som tonta i he anat cap al costat. Son Wukong. My name is Son Wukong. Bueno, havia caigut al mar. Com veieu. No t'has tornat a acabar. No crec. Vale, hem arribat al Season 2. Aquí està el Max, Bueno, quasi. aquí està el Martí. I... Season 2. Vale, anem. Per nosaltres és més fàcil el Season 2 que el Season 1. No sabem per Ja. què. No, és que, Max, és que la primera temporada és com més difícil. No creieu? Ja, com hem caigut més cops. Perquè les coses, penses que seria molt fàcil, però no és. És com... Ja. No feu slide i vigileu aquests... Max, has vist el que he fet? Anava a slide i girant la càmera. Ten weird Aquesta hitbox és i la això... part... crec I, que i Max, has vist com... favorita. Max, has vist com anava a slide i girar la càmera mirant? Aquesta part li diem la part Spider-Man. Però no me veieu com brillant, com que brillo? Com taronja? Jo sí, jo me veig brillant. Els teus ulls, potser. No, t'ho juro, jo me veig taronja brillant. Com veieu? Vale, has arribat a Season 3, quasi. Vigileu a la part que estic jo, que hi ha hitboxes més estranys, quasi hi ha més. Season 3. Ah, i d'aquí poc podreu veure el POV del Martí i del Max, però ara no podeu Va, parlar. aviam, d'aquí poc. Encara falta una mica, però bueno. Sí, bueno, menys si feu like i subscribe. I feu un like. Feu el nostre Però ja, canal. quan jo ho tingui, ja saps el que, no diguis. Pues no quan el tingui ja literal començaré. Quan porti com
unes setmanes. Ja, però Martí, no, vale, Ian, que... Vale, no, hem arribat al Season 3. Espereu, Fem molt alt, espereu. Això, aquí mai havíem arribat. Vale. Havíem de fer aquest cort per a alguna cosa, però bueno. Ian, Havíem de fer havíem de tallar-ho perquè per uns problemes tècnics. Exacte. ja, però... Ian, farem cat aquí perquè necessito dir-lo a... No m'ho crec! Un bug! Bueno, intentarem arribar al més ràpid possible. No, que estic ja estic a l'aigua, Però, Martí, jo he caigut. I no crec que ni arribo a la fusta. Doncs vine, Ian, anem a l'aigua. Bueno, És que olia. he caigut fins a baix de tot. Però, saps què, d'aigua? I no he pogut arribar, però espero que us hagi agradat. Like, subscriveu, estem intentant arribar a 50 subscriptors. Gràcies.